Macac amb esbar i sa mare que el va parir. Basta ja, per favor! Deixeu estar que vos esteu carregant el futbol, que l'heu convertit en una cosa ridícula. Tot el dia amb el monitor, traçant línies imaginàries, 5 minuts ampliant la imatge per veure si el peu passa un mil·límetre a la línia que heu traçat, per veure si fora de joc o no. Que no ho és, cony! Si jo estic en línia i el meu peu, el meu cordó, el meu nas passa un mil·límetre a la línia que vos heu inventat a la pantalla, no és fora de joc, no ho ha estat mai. Interpretau, cony, que no és tan difícil. Hi havia una norma molt senzilla i molt bàsica en el món de futbol de sempre, que era, davant el dubte, sigan! Però no recordeu d'aquell sigan? I aplicau-lo, ja està! Escolta, que un dia afavorireu a un i un dia a l'altre, però el manco no vos el carregareu. 5 minuts, repetició en van, repetició enrere, per veure si és penal, perquè s'ungle des dit petit pot haver tocat la pilota, que no és penal, coño, que ja està! I després es rearbitrà, jugada enrere, fins a la temporada 87-88, per favor, que deixeu sense efecte una targeta vermella com un piano d'un tio que li rebenta la cama a l'altre, perquè a la jugada anterior, mira, un hosti és un hosti. Què faries tu si jo, que estàs aturat, i un li pega un cot de puny a l'altre? L'expulsaries? I d'això és igual, cony, aplicau el sentit comú, que l'únic que voleu és que ho decideixi un altre, que ho decideixi una màquina, que ho decideixi un tercer, per no banyar-vos. I de tu, dedica't a una altra cosa. Ah, i ja que hi som, macac amb el bar i macac amb el futbol modern i amb el mercat asiàtic. Deixeu de fotre partits a les 2 del migdia, cony! Que hem de dinar, que mos feis triar entre dinar o veure futbol, tot perquè un xinó, un japonès a casa seva pugui veure un partit del Mallorca i del Cádiz. Heu trabucat el cap. Poseu horaris normals, que m'he gastat una fortuna per fer-me soci i no puc anar a la meitat dels partits, perquè sí, a part d'agradar-me el futbol, tenc vida, tenim vida. Penseu un poquet més en la gent, que ho heu oblidat. Basta ja!